Ferralles Anoia va alertar ahir a part de la població quan es va fer circular el rumor que havia tancat. Alguns proveïdors posaven la mirada al cel per esbrinar si cobrarien o no. Més tard es va saber que les negociacions de l'empresa mare, Xavier Bisbal S.L., no tindria més bones notícies pel comitè d'empresa dels treballadors que porten la seva marca. Només Ferralles Anoia pot acomiadar una 60 de treballadors, però es parla d'un total de més de 240 treballadors que poden ser afectats. La situació de Bisbal, una de les empreses més grans i amb més treballadors de Vilanova del Camí, passa per l'obertura d'un expedient de regulació de treballadors. Aquests, avui dimecres, s'han manifestat en un recorregut, en una marxa, que anava des de les portes de la mateixa empresa fins a les oficines centrals allotjades a la plaça de Cal Font d'Igualada, passant també per Vilanova del Camí. La marxa, que ha començat a les 7 de la tarda, ha estat concorreguda sense que hagi estat en cap moment una massificació de persones, el que fa pensar que no només hi ha malestar, sinó que, a més, una apatia per la situació que viu la comarca sencera, sumant-li la mala maror que existeix inclús en el si de la defensa dels llocs de treball, doncs part dels treballadors no accepta l'actual comitè d'empresa. Bisbal, l'empresa, ha informat que està estudiant un pla de viabilitat abans de presentar-lo en el mateix comitè. Aquest, per contra, afirmen que no creuen el que diuen i expliquen, sobretot en els mitjans de comunicació de la comarca. Durant la marxa no s'ha pogut veure cap responsable polític, ni local ni comarcal.